Ah, xica, que jo soc Paquita. I la meva filla resulta que li ha passat una cosa a la fila que l'han deixat tirar, no t'ho pergues. Uno que és la del ballet, s'ha anat a Bèlgica, per un mascle. I mos ha vingut a demanar ajuda, s'ha dit, per eixir en el boato. I mira, les amigues han dit que sí, perquè s'estimen molt, saps? I veurem, tinguem que anar a classes de gimnàsia i tot, el que jo el diga. I nada, mira, ahí estem, el dia 16 al Cine Goya. Hala.